I pensem també, totes les que estem aquí, que si nosaltres, i això ho comentem als passadissos, i ho sabem, estem cansades, estem esgotades d'aquestes dinàmiques i d'aquestes lògiques que són tòxiques, que són paralitzants, com estarà la gent que ens està veient des de casa i que està patint aquestes múltiples crisis a les que sovint ens referim totes i tots. Doncs jo crec que la gent des de casa ens està mirant amb estupefacció, ens està mirant amb desgana i ens està mirant amb impotència i amb decepció, preguntant-se per què ens voten i per què ens paguen. Perquè a ells els costa molt arribar a final de mes. I aquí estem nosaltres donant-li voltes a un tema que veiem que no avança i que probablement no acabarà bé. Perquè només ens veuen entre quatre parets incapaços de posar-nos d'acord. Perquè les lògiques dels partits una vegada més s'estan imposant a les necessitats del país. I perquè ells, malauradament, no tenen el privilegi que tenim les que estem aquí. Ells no tenen el privilegi de poder quedar-se immòbils, d'estar bloquejats ni de defensar el quan pitjor millor. I perquè gràcies a ells i a elles és el país que està alçant-se, que està aixecant-se i que està avançant. Gràcies a la gent i massa sovint, malgrat els polítics. Jo trobo que és un panorama desolador i estic bastant avergonyida i em consta que no sóc l'única que està avergonyida de tot el que està passant durant aquestes setmanes. Perquè a més tenim unes professionals sanitàries que estan fent més hores que un rellotge, que estan de voluntàries també per poder tirar endavant el procés de vacunació. Estem veient com la gent s'està reinventant, com per exemple la cooperativa Àurea, que s'ha transformat en una empresa de cosmètica, gairebé en una farmacèutica durant la pandèmia, que està donant feina a 450 persones, 270 d'elles que tenen diversitat funcional. Com tenim les xarxes veïnals de suport mutu arreu del territori, que estan repartint aliments, que estan assessorant en habitatge, que estan ajudant a totes aquelles persones que tenen la barrera lingüística per relacionar-se amb l'administració. Hi ha una xarxa de cures antiracista que està enfocada a generar caixes de resistència dirigides a les persones migrades que no tenen papers o que tenen malalties cròniques o que tenen diversitat funcional, a totes aquelles mares que no tenen xarxes de suport, a les treballadores sexuals, a les treballadores de la llar i de les cures que sabem en quines condicions precàries estan i que avui és el Dia Internacional de totes elles i a elles ens devem també. Tenim a treballadors i treballadores que estan lluitant i defensant el seu lloc de treball davant les deslocalitzacions perquè manca lideratge públic, però també estan defensant la seguretat laboral. Avui mateix els treballadors i les treballadores d'Iqoxe a Tarragona estan en vaga perquè van morir 3 persones en un accident. Aquí van crear una comissió d'estudi per veure què havia passat i han passat tots aquests mesos i encara l'empresa no ha canviat les mesures de seguretat laboral. I avui ells i elles s'han de posar de vaga perquè canviï alguna cosa. Tenim a les professionals de la cultura, del cinema, actors, actrius, la gent de producció, la gent de direcció, que està repartint cistelles d'aliments per tots aquells companys i companyes que no han pogut treballar durant tots aquests mesos per la pandèmia i que no tenen un tros de pa que portar-se a la boca. I davant d'això, davant de la força de la gent, del seu coratge, de la seva creativitat, davant la seva capacitat d'autoorganitzar-se i d'arribar a acords, les institucions d'aquest país estan bloquejades i tenim un govern en funcions per la disputa entre Esquerra i Junts. Aquesta és la crua realitat.